Un altre duel català en aquesta primera jornada. S'enfrontaven dos equips molt renovats, amb una pila de fitxatges. A la banqueta del Badalona segueix, aquí el tenen Manolo González, tercera temporada. El Lleida comença nou projecte, Gustavo Siviero. El Badalona espera que s'acabi la construcció del nou estadi i, mentrestant, treu suc de Montigalà, tot i que el mateix Manolo González considera que aquest camp no s'adequa precisament a la capacitat futbolística del seu equip. No va ser un gran partit, de fet hi va haver ben poques ocasions, més arribades, això sí, per part del Badalona, i és que el Lleida en tot el partit només va intentar un xut, i a més va ser un xut que no va anar entre els tres pals. Aquesta és una oportunitat per a Toni Lao, per part del Badalona, encara a la primera meitat, i aquí veurem aquesta aproximació, l'única amb intent de xut de porteria de Doncel per part del Lleida, però la pilota va sortir molt i molt desviada. L'únic gol del partit arribaria al minut 60, l'assistència és de Frank Grima, i d'aquesta manera Marcel Serramitja donava els 3 primers punts al club de futbol Badalona. Bona definició amb la cama esquerra davant de la sortida del porter del Lleida. Partit amb coses bones, coses no tan bones, a nivell de masses imprecisions, també normal aquestes alçades de temporada i amb tanta gent nova. Coses a millorar, coses molt positives, com el nivell de l'equip a nivell d'intensitat, de ganes de guanyar, ha fet un treball molt gran. Nosotros sabíamos más o menos lo que nos íbamos a encontrar, pero nos faltó imponernos un poquito más. No me preocupa, está dentro de las posibilidades de empezar de esta manera, porque yo creo mucho en este equipo, creo muchísimo en los jugadores y en nuestra manera de jugar, así que esto acaba de empezar recién.